L'Ajuntament de Banyoles invertirà aquest estiu quasi 200.000 euros en noves actuacions de reposició, millora i arranjament de voreres en diferents carrers de la ciutat. La nova tongada ja ha sortit a licitació i s'ha d'adjudicar a mitjans de juliol, just després d'obrir les pliques amb les ofertes presentades. Les actuacions planificades venen determinades per la necessitat de reposició de diversos trams de voreres, tenint en compte el seu estat de deteriorament que pot afectar l'accessibilitat i la seguretat dels vianants. Els trams que es proposen són els que actualment presenten més mal estat i l'actuació comporta l'enderroc d'aquell paviment o vorada que estigui malament i la pavimentació de nou pel seu arranjament amb els materials corresponents. Bona part de les obres es concentren a la part sud de la ciutat. En aquest sentit, es treballaran dos trams del carrer Baldiri Reixac, que es troben al barri de Sant Pere. Una és la vorera que hi ha a tocar de la pista de bàsquet i l'altra, el tram, que es troba entre els carrers Pare Botinyà i Formiga. Tots dos sumen uns 37.000 euros. Encara al mateix carrer Baldiri Reixac es refarà la vorera entre el carrer Doctor Fleming i la carretera de Camós en dues fases que sumen 26.900 euros aproximadament. Molt a prop d'allà, també es millorarà la vorera del carrer Lleida, que va des del carrer Baldiri Reixac al carrer Pere els Ius, i el tram del carrer Pere els Ius, situat entre els carrers Lleida i Pare Claret. El primer està pressupostat en 10.844 euros i el segon en 18.236 euros. L'actuació més important, però, serà la que es durà a terme a la zona nord de la ciutat, concretament al carrer Miguel de Cervantes, a la que es destinaran poc més de 41.000 euros. Completa aquesta tongada de millora i manteniment de voreres el tram superior de la Ronda Monestir, valorat amb 2.160 euros. El pressupost total de licitació en Viva és de 199.755 euros i el termini d'execució de les obres d'un mes i mig.